A què es deu la diversitat de festes de Castellví de la Marca? Castellví de la Marca és un nucli, com bé sabem, molt disseminat i té tres grans nuclis. No? El primer és el de la Múnia, no? Que és el nucli més gran de Castellví de la Marca, on hi ha la majoria de població, però després hi ha dos nuclis més, no? Que és el de les Cases Noves de Cal Marques i el de Castellví de la Marca, el Baixet dels Cosins. Aquests tres principals nuclis són les tres grans festes majors que es celebren al municipi, però tot i així també hi ha diferents festes de barri o festes de diferents nuclis, dels diferents 15 nuclis que hi ha al nostre municipi. Quin aspecte de la festa és el que tothom espera? Castellví de la Marca destaca perquè, tot i ser una població relativament petita, no, amb pocs habitants, té un teixit associatiu molt desenvolupat. No? Entre ells hi destaquen 12 entitats, a totes elles en diferents funcions, però la majoria d'elles són balls populars folklòrics que ballen als diferents nuclis d'aquestes festes majors. Quina és la característica dels balls folklòrics de Castellví de la Marca? Castellví de la Marca té uns balls basats més o menys en el que ve a ser, no, els balls blancs paladesencs, no? Basats molt en Vilafranca, basats molt en diferents balls d'aquesta zona de Sitges, etc. En tot cas, a part de tenir aquests balls que són una mica, no ben bé una còpia, però una mica una rèplica, no, adaptada en aquest poble, doncs s'han creat diferents cançons adaptades i preparades per cada ball. Per tant, el que tenim és uns balls, no, seguint una mica la dinàmica penedesenca dels balls blancs, però amb el tret distintiu que tenen els seus propis balls, composat cançons, balls expressament per aquesta ocasió. Enguany tenim la sort que els nostres gegants i capgrossos celebren el seu 35è aniversari i també celebrem el 20è aniversari de Vall de Bastons i el 10è aniversari del Vall de Pastorets. Per tant, donem per cas que és una festa major amb uns balls folklòrics que ja a poc es va consolidant de cara al futur que ens espera.